Estem ací per a presentar una iniciativa que tenim d'uns alumnes del campus del COI. Resulta que fa uns mesos, concretament 4 mesos, un d'ells va vindre a parlar amb mi i se'ls va ocorrir participar en un raid solidari. Jo ho vaig veure molt bona idea i els hem intentat apoyar en tot el que hem pogut. I ara ells van a contar-nos un poquet quina és la història un poc del que van a fer i bueno, que ens diguin un poc la pel·lícula aquesta del Rally Solidari de què va, no? Ells són Joan Rivera i Carles Sarasola, són estudiants del grau d'Enginyeria Mecànica, em sembla que estan en tercer, veritat? I ens van a contar un poquet el que han preparat i el que va costar esta prova. Hola, buenas a tots. En primer lloc, donar-les gràcies a tots els que heu vingut. En primer lloc, comentaré què és un e-ride. Un e-ride és un rally per a estudiants d'entre 18 i 28 anys, en el qual cada equip ha d'adquirir un vehicle de més de 20 anys i tracció de rodes. En el nostre cas, un Peugeot 205. A més d'això, hi ha que fer-li una sèrie de modificacions al cotxe i preparacions, ja que anem a fer uns 3.500 quilòmetres per el desert de Marruecos, dividits en 7 etapes. N'hi ha que dir que un e-ride no és un rally de velocitat, sinó un rally de regularitat i de resistència. És a dir, que l'objectiu és arribar a acabar totes les etapes. També comentar un punt important sobre un e-ride, que és un rally solidari, ja que l'organització obliga a tots els equips a portar un mínim de 40 quilos de material solidari que repartirem nosaltres mateixos en mà a les escoles i les aldees més necessitades de Marruecos. Com van decidir apuntar-nos a l'E-Rides? Bueno, pues el meu company Joan em va comentar este projecte i ho van comentar i m'ho va aparèixer una molt bona idea, una aventura, i des del primer dia que van decidir apuntar-nos, pues no em para de fer feina en el cotxe. Ara li passaré al meu company Joan i que vos comentarà més detalls. Bueno, en primer lloc, parlar un poquiu del cotxe. El cotxe, com ha dit Carles, és un 205 de l'any 82, que té 47.000 quilòmetres, però estava en un estat d'abandono i van tindre que preparar de nou tot el motor en un manteniment complet de correja, filtros, mogolló de coses. I a part d'això, el cotxe també té que tindre unes característiques especials. Per exemple, també fer la protecció del motor, el cubrecàrter, una instal·lació completa de les llums, perquè són 2 etapes nocturnes, i a part d'això també els enganxes de davant i de darrere, per si ens quedem tirats en les dunes, que ens puguem traure. A part d'això també les rodes, que és molt, molt necessari per atendre un bon agarre en l'arena i demés. I a part d'això parlar un poquiu de lo del material solidari. Un e-ride, com ha dit Carles, és un event que n'hi ha que dur com a mínim 40 quilos de material solidari, però nosaltres portem 70 gràcies a l'empresa de joguets Claudio Reig i a Carpinteria Espicó per els seus joguets. També gràcies a la universitat, que ens ha donat material solidari com camisetes i demés. I parlant un poquiu més de com va consistir un e-ride són 7 etapes que al principi de l'etapa ens donaran un roadbook. I en el roadbook i una brúixola hem d'arribar a l'aldea on anem a repartir el material. Entonces, en un principi, això és tot. També hem de comentar que aquest projecte per a nosaltres ha sigut molt difícil, ja que és un projecte molt car, estem parlant de 4.000-5.000 euros, i ara a continuació vaig anomenar a tots els patrocinadors que ens han tirat una mà. A la Mutua Levante, a Gilinder Solutions, a Carrozaur La Moderna, Rotultex, Claudio Reis, que és l'empresa dels joguets, Servinegar, Carpinteria Espicó, Gestoria Fiscal i Laboral, Worked, Metal Lube, Santi Aura, LCR i uns quants més col·laboradors. També agrair molt l'apoi de la universitat i de familiars i amics. Teniu papers assignats ja de qui va ser el pilot i qui va ser el copilot o la idea és alternar-ho? La idea és alternar-ho perquè són una mitja de 300-250 quilòmetres per etapa i també voldrien dormir un poquet. Entonces, n'hi ha que partir-se un poquit la feina. Heu fet algun tipus de preparació física o en el tema de la navegació? Heu fet alguna cosa
després conèixer bé la, la nomenclatura de rockbooks i etc. Bueno, se m'ha estudiat el primer rockbook que ens han donat, que és l'arribada des d'ací fins a Tànger, on parem a agarrar el primer hotel, però a partir d'ahí per a nosaltres ja no n'hi ha res més, és a dir, cada dia ens donen un rockbook nou i a començar l'aventura, no sabem tampoc què posarà. Comenceu en Tànger, veritat? I són diverses etapes que van fins al sud de Marroc, no? Sí, comencem en Tànger, són unes 7 etapes, 3.500 quilòmetres i recorrerem tot Marruecos passant pel desert, per l'interior i després pujarem per la costa i s'acabarà al lloc d'inici, a Tànger també. I com seran les nits? Com està previst que dormiu i aneu a tindre alternatives diferents, veritat? Pues en un principi són 3 nits d'hotel que estan allí en les ciutats. Per exemple, una nit serà en Marrakech, perquè el dia següent passarem el dia de descans allí en Marrakech, i altres nits en campaments que munta l'organització enmig del desert, més dos nits que són especials, que se conduïm també per la nit i dormim amb nosaltres buivant enmig del desert. Tenda de campanya i sacs. Dueu material per a poder reparar el cotxe en cas d'averia o això vos ajuda a l'organització? Perquè el que són els coneixements en mecànics pense que no tindreu problemes, no? Bueno, hem portat el material que hem pogut, ja que no tenim molt de pressupost. Bueno, i per altra banda també l'organització, si tenim algun fallo més greu, pues, també ells tenen 4x4 que ens ajudaran a remolcar el cotxe i tal si tenim algun problema. Bé, pues jo donar-lo l'enhorabona per aquesta iniciativa. És una iniciativa molt bonica, ja veieu, un projecte solidari. Ells, com altres alumnes del campus, estan involucrats en un projecte que és el projecte de generació espontània. Són molts els alumnes que participen i volem animar pues, a tots els que tinguin algun interès de fer alguna cosa així, que ja veieu, pues, bueno, pues, ells pràcticament en 4 mesos han aconseguit fer un projecte, tirar avant un projecte molt interessant, no? I a la volta pues, solidari, no? Compleixen un poc els requisits seus i a més pues, donen a conèixer aquest programa a tots i intentar fer somriure pues, a aquella gent que igual no té les condicions tan fàcils com les tenim nosaltres, no? Bé, en principi res més, si la premsa o algú vol fer alguna pregunteta als participants, pues avant i convidar-vos pues, un poquet a que feu el seguiment d'aquest rally que començarà, pues, em sembla que és justament demà ja l'aventura i durant totes aquestes setmanes, 9 dies, pues, van estar ells ahí vinculats i enviant-vos segur que informació per a poder veure com va tot.